Bé, bon vespre a tothom. Gràcies per haver vingut, especialment en aquest dia preludi d'un cap de setmana llarg, en aquest dia tardorenc, que anticipa l'hivern que diuen que arribarà la setmana que ve. I en fi, comencem aquesta tercera sessió de les justes del Born, que mantenint el mateix enfocament passat-present, avui hem titulat Transicions. I específicament el que pretenem avui és examinar dos processos de transició, la transició democràtica dels anys 70, que va posar fi a la dictadura i va permetre l'arribada de la democràcia i de l'autonomia, i també considerem que podem inserir dins aquesta categoria de transició l'anomenat procés sobiranista que s'ha desenvolupat a Catalunya al llarg dels últims 5 anys. I això ho volem fer amb dos periodistes que, a més, i amb un enfocament ben concret, que és la mirada de la premsa estrangera sobre aquests moments de la nostra història. No pretenem establir cap paral·lelisme entre tots dos processos, que corresponen a conjuntures històriques diferents, però és evident que han permès tots dos de cridar l'atenció de la premsa internacional. Crec que això serà un primer punt d'acord entre els dos nostres convidats, han permès de cridar l'atenció de la premsa internacional sobre la realitat catalana. Fa poc temps una amiga americana em comentava, deia, fa 10 anys al New York Times, quan parlaven del Barça, deien l'equip espanyol, avui indubtablement diuen l'equip català. Per tant, doncs, en fi, algun canvi, i no han d'explicar on és Barcelona, evidentment. Per parlar d'això, hem convidat, i estem molt agraïts, en Jaume Guillamet, que és a l'extrem de la dreta, extrema dreta. A l'extrem dreta, sense que això prejutgi res. Ell és periodista i, a més, és un historiador de la premsa i del periodisme. Per tant, reuneix aquest doble exercit com a periodista. Ha estat subdirector, per exemple, dels diaris de l'Exprés de l'Avui, va ser també cap de premsa a l'Ajuntament de Barcelona, però, en fi, bàsicament s'ha convertit, jo penso que de forma indiscutible, en un dels més destacats investigadors de la premsa catalana, tant del seu passat històric com de la seva realitat present. Ell és catedràtic de periodisme a la Universitat Pompeu Fabra, també està a la secció corresponent de l'Institut d'Estudis Catalans, etc. Molts altres càrrecs que no esmentaré. Amb nosaltres, amb l'Avenç, va publicar un llibre del qual estem contents, molt contents, que es diu L'Empordà dels escriptors, atenent als seus orígens empordanesos. Posteriorment ha publicat, cito només els últims, L'arrencada del periodisme liberal, política, mercat i llengua a la premsa catalana, 1833-1874, un estudi molt interessant del naixement del periodisme liberal a mitjan segle XIX, que va publicar Eumo l'any 2010, i per això avui bàsicament és aquí. El 2014 va publicar a l'Avenç un llibre que també trobaran, si volen, a la llibreria, que es va titular El desafiament català, un relat internacional de la transició, que ell va redactar, tal com es fan les coses avui en el món acadèmic, amb un equip d'investigadors encapçalat per ell, on hi havia també Marcel Mauri, Ruth Rodríguez Martínez, Francesc Salgado i Christopher Tulloch. Pel que fa al nostre altre convidat, Sebastià Bennassa, ell crec que insisteix a dir Bennassà, però en fi, això ja seria objecte d'un altre debat. Ell és nascut a Palma l'any 76, tot i que en el CQC, si ho consultes, diu Palma, 1972, per tant, o es treu anys o aquí hi ha un misteri que hauria d'aclarir. És també periodista, és escriptor, és traductor, ha treballat amb les redaccions del diari Baleares i del diari de Balears, però també, com en Jaume Guillamet, té un vessant d'historiador, va estudiar Humanitats a la Pompeu Fabra, a la Universitat Pompeu Fabra, i va fer un màster en Història del Món
a la mateixa universitat. I és un activista i un impulsor de nombrosos projectes culturals, de festivals literaris, sobretot dedicats a la novel·la negra, com per exemple ara molt recentment heu celebrat el festival aquest Tiana Negra, dedicat a la novel·la negra en català. I juntament amb el periodista Carles Domènech ha creat Bearn, un projecte que inclou una escola d'escriptura i de cursos culturals, una revista literària i una agència de comunicació cultural. En fi, el seu últim llibre publicat, n'han publicat molts, no és un autor prolífic, no sé d'on treu el temps, amb molt diverses editorials, i el seu últim llibre es diu Cants de sirena negra. Ell escriu moltes novel·les negres, però em sembla que aquesta no és negra, tot i que es diu Cants de sirena negra. Però, en fi, ja ens ho explicarà. En tot cas, ja volia començar, diguem, com hem fet en aquestes sessions, demanant-vos, primer en Jaume Guillemet, després en Sebastià, una consideració breu, 5 o 7 minuts, sobre aquests períodes que hem esmentat. Com la premsa internacional, en certa manera, descobreix o redescobreix una realitat catalana en aquests moments històrics de transició. Jaume. Molt bé, bona tarda. Gràcies als amics de l'Avenç per convidar-me a aquesta sessió que em plau molt de poder fer. Quan participes en actes així aprens molt, perquè has de tornar a pensar en coses que ja has pensat i que ja has escrit i sempre veus coses noves i en tot cas l'intercanvi en aquest cas amb el futur, perquè jo soc el passat, aquí soc el passat en aquesta taula, ell és el futur, és obvi, per altra banda. Jo puc ser el present. I, bueno, Josep Maria Muñoz es pot col·locar allà on vulgui, diguem-ne. Més aviat del meu control que d'aquell, jo crec. Sí, que sí. Tot és relatiu, en tot cas. Jo vaig pensar que de fet estic a l'esquerra pensant en el públic, estic a la dreta pensant en la taula. Bé, dit això, per tant, agrair-ho. A veure, la mirada de la premsa internacional és sempre molt interessant, perquè és la mirada exterior. En el cas de l'Espanya dels anys 70 encara és més interessant, perquè l'Espanya dels anys 70 no hi ha llibertat de premsa. I per tant, no només és una mirada externa, sinó que és una mirada lliure, o bastant més lliure. La premsa dels anys 70 a Espanya té una certa llibertat des del 66. Es pot parlar de moltes coses i amb molta llibertat, excepte d'una, que és del règim polític. No es pot qüestionar ni el règim polític, ni els seus principis, ni la ideologia que hi ha al darrere. Per tant, la premsa espanyola assisteix a la transició fent la seva pròpia transició i és una premsa que surt del franquisme, tot i que hi ha molts periodistes de la meva edat que som fills biològics del franquisme, però ja no en som fills espirituals, o si més no ens n'hem alliberat. Esclar, jo en aquest cas parlo com a periodista que vaig ser llavors també, per tant tinc la meva mirada personal sobre tot això. Però en tot cas, la premsa internacional parlava amb una llibertat que no parlava la premsa espanyola, i això és molt important. La premsa internacional s'havia mirat a Espanya una sola vegada en els darrers 200 anys. Bé, una sola vegada important, que és la Guerra Civil. La Guerra Civil és un gran esdeveniment europeu que crea molta preocupació en molts aspectes i que té molta transcendència. I com diu un historiador, Philip Knightley, diu és l'última guerra ideològica dels corresponsals. Nosaltres ens vam preguntar, i la transició, la premsa internacional, com se la va mirar? I aquest és una mica l'origen d'un projecte en el qual encara hi som en diverses fases. Casualment avui el Ministeri ha resolt concedir-nos la tercera fase. Per tant, estic particularment content sobre això. Aleshores, què fa la premsa internacional? La premsa internacional s'està mirant a Espanya des de fa 2 o 3 anys, sobretot des de la primera malaltia de Franco, que és l'estiu de l'any 1974. Aquella primera malaltia, la premsa internacional dona Franco per amortitzat i diu que el millor que podia fer Franco és passar el poder en vida en el jove príncep d'Espanya, aquest és el nom que tenia, el seu títol, Joan Carles de Borbó. No és que ningú tingui massa confiança en ell, però hi havia el que hi havia. I aleshores, a partir del moment que Franco cau definitivament malalt, la premsa internacional s'aboca a venir a Espanya. I s'aboca a venir a Espanya amb una gran preocupació, i és que no hi hagi una altra guerra civil. Aquest és un tema molt present. També ho està a la premsa espanyola, però d'una manera menys explícita,
tot i que el propi Franco diu en els excombatents, en l'associació d'excombatents, la Confederació de Combatents de la Guerra Civil, els diu el moment d'Espanya avui és més greu que de l'any 36. Per tant, tot plegat és bastant complex. Recordeu que hi ha les execucions de cinc acusats de terrorisme, 3 del FRAP i 2 d'ETA. De fet, eren 11 condemnats a mort, entre ells una dona embarassada. Finalment queden 5, hi ha una gran crisi internacional. Per tant, els corresponsals venen aquí veient a veure què passarà. Quina és la seva mirada? I amb això completo aquest primer torn. Els corresponsals venen a veure si Espanya es pot convertir o no en una democràcia. I els seus diaris, a través seu, no només publiquen les seves cròniques de manera destacada i gairebé cada dia, sinó que en els editorials constantment estan dient si això no va cap a la democràcia, això patarà. No en una guerra civil, però el franquisme no pot perpetuar-se. Per tant, hi ha una mirada molt clara, és a dir, Espanya ha d'anar a la democràcia, hi ha el que diríem una mica la crida d'Europa, la crida d'Europa sobre Espanya. I els corresponsals que nosaltres hem estudiat, que són França, Itàlia, el Regne Unit i els Estats Units, doncs representen d'alguna manera la mirada de les seves societats i interpreten d'alguna manera també la mirada dels seus governs i dels seus sistemes polítics. I mirant a Catalunya i el País Basc, des del primer dia diuen perquè això funcioni, Catalunya i el País Basc han de recuperar l'autonomia que Franco els va prendre. Això ja és des del primer dia. Fixem-nos en una cosa, és dir, no creuen que hagi de tornar a la república, creuen que no funcionaria. No tenen massa confiança en la monarquia, tampoc. Aleshores, esperen que hi hagi un procés més o menys raonable, gestionat pels franquistes reformistes, que després es veurà que no tots ho eren, però amb una condició, que Catalunya i el País Basc han de recuperar l'autonomia que Franco els va prendre. Per tant, aquí hi ha un element hi ha d'haver una reforma, però aquesta reforma ha de contenir uns elements, d'alguna forma, de ruptura. No ho diuen així, però ho podríem dir-ho així per situar-nos en la mirada d'aquell moment. Llavors, els corresponsals no venen a Catalunya, van a Madrid, perquè el joc és un joc cortesà. Els corresponsals són a Madrid, però venen a Catalunya en determinats moments i estan molt atents al que passa a Catalunya. I alguns diaris de manera especial. Le Monde, per exemple, de manera especial. El Times de Londres, que en aquell moment era un diari liberal, no com ara, i europeista, no com ara, doncs també s'ho mira amb molta atenció. L'únic diari que té un corresponsal aquí, curiosament, és el Guardian. Té un corresponsal que es diu Robert McLaughlin, que publica amb una certa freqüència no excessiva fins a les eleccions del 77. Després, no. Ara, hi ha moments en què els corresponsals venen. Per exemple, dissabte va ser, no, quin dia era 8 de febrer? Dilluns va ser 8 de febrer. Dilluns 8 de febrer va fer 40 anys de la segona gran manifestació per l'amnistia. El dia 1 de febrer, que va ser la primera gran manifestació, no hi va haver gaires corresponsals, però hi va haver un gran enrenou a Barcelona i aleshores el dia 8 tots eren aquí. Aleshores, les cròniques del Daily Telegraph, que és el diari més conservador i de més tiratge a la Gran Bretanya, i del Times, amb 2 corresponsals vinguts de Madrid, són la millor descripció d'aquelles manifestacions. Comparar el tractament d'aquelles manifestacions, el Telegraph i el Times, i comparar-ho a la premsa d'aquí, és una forma de veure quina és la diferència llavors. A grans trets, aquesta seria una entrada del tema, jo crec que és suficient, i després podem entrar en altres aspectes que convinguin. Molt bé, Jaume, et tornarem a llogar per aquesta concisió que agraïm. El Jaume ens va proposar en el llibre que vam publicar com a títol aquest del desafiament català, que era, si no recordo malament, tret d'una editorial de Le Monde que citaves com... L'endemà del 8 de febrer, justament. L'endemà del 8 de febrer. Avui en dia el desafió català és un altre. Evidentment, la premsa estrangera, i això serà un dels punts que voldria incidir, que ja ha apuntat en Jaume, crec que aquesta posició dels corresponsals a Madrid o Barcelona també és un punt important. Com s'ha plantejat la premsa estrangera aquest desafió actual?
Bé, bona tarda. El primer de tot, donar-vos les gràcies per la convidada i a vosaltres per ser aquí en aquest dia de prepont, ja, no? Una mica, i això és important. Mireu, la gran diferència que tenim és que d'alguna manera en el seu llibre i en el seu treball el Jaume i el seu equip tenen la història feta. No? Diguéssim que les cròniques dels anys 70 estan allà, estan publicades, i el procés de la transició, que d'això en podríem parlar molt, si va existir, si no va existir, si s'ha de dir-ne o no s'ha de dir-ne, és igual, és un altre tema, i podríem parlar si va ser modèlica. Recordo un mort cada 3 dies, de diferents faccions i diferents bàndols, vull dir, allò de la transició pacífica, democràtica, no sé què, qüestionem-ho també. És un procés acabat, és un procés que comença, acaba, podem posar les dates, jo diria que estenent-ho en un període ampli ho podríem fer des del 66 fins al 86, a l'entrada de la Unió Europea, com una primera fase de transició, des de la llei Fraga fins al 86, com a mínim pel que fa a la premsa. I en canvi nosaltres ara estem estudiant un procés, no? Que de fet hi ha alguns que s'han considerat a si mateixos processistes, no? Analistes del procés, que no sabem cap on anirà, ni com acabarà, ni què passarà. De fet, si mireu la data del pacte, el dissabte aquell, tothom pensava que anàvem a unes eleccions, i per un joc de caramboles ha passat el que ha passat, i ara diguéssim que hi ha un president que no és precisament molt amic de la premsa estrangera. I ho matisarem una mica, això. Però passa tot un seguit de circumstàncies, i és que nosaltres estem intentant analitzar un període viu on, curiosament, Catalunya ha passat a ser un dels centres d'atenció quan no ho era, quan la majoria de corresponsals que nosaltres entrevistem en el nostre llibre comencen a treballar, aquí han d'explicar als seus mitjans què dimonis és això de Catalunya i per què li han de fer cas. I ara no caldria. I el que sí que ens hem donat és que la mirada del corresponsal oficial del diari és la mirada des de Madrid i mediatitzada per Madrid. I la mirada del corresponsal que viu a Catalunya és una mirada absolutament diferent, que de vegades entren en contradicció els dos corresponsals del mateix mitjà. Què passa? Que la majoria dels corresponsals que nosaltres hem entrevistat ara aquí, i ara vol dir fa a la prehistòria, perquè els vam entrevistar entre el setembre i l'octubre del 2014, i per tant segurament les seves respostes ara serien diferents, són gent que treballa freelance, que treballa en mitjans més petits, moltes vegades en mitjans digitals, moltes vegades combinant 1000 feines mal pagades, per exemple, fent de productora per la RAI, de cap de premsa per 2 editorials i de col·laboradora de la República, el cas d'una de les noies italianes que tenim, i per tant no és el corresponsal d'un diari, el que sigui, que té el seu sou i que està a Madrid i que produeix o no produeix. Aquí no. Aquí aquests corresponsals que estan a Catalunya, informant des de Catalunya, la majoria de vegades o venen la peça o no cobren. I això vol dir que han de fer 2 feines. La primera, han de creure's que això que passa aquí és prou important com per ser notícia. I la segona, han de fer pedagogia a les seves redaccions, perquè si a la redacció d'un diari de França arriba una notícia de F o de Reuters feta des de Madrid, quan truca el corresponsal d'aquí per dir que allò no és ben bé com diuen des de Madrid, doncs la credibilitat de F i de Reuters és molt forta, i el corresponsal d'aquí ha de fer molta pedagogia per convèncer el cap de redacció de torn de que, bé, potser aquest senyor que ha escrit això està a 600 quilòmetres de distància de Barcelona, no? I això és important. I què passarà? No ho sabem, perquè el procés és un procés obert, no? I aleshores aquesta era la gràcia. Si nosaltres haguéssim fet... si això hagués estat un altre període, possiblement la nostra sèrie d'entrevistes a corresponsals estrangers que vivien a Barcelona s'hagués publicat en un diari, de forma convencional, allò que feien sèries, no? Entrevistes a corresponsals, entrevistes a futbolistes, però ara els diaris ja sabeu que no paguen a ningú, o pràcticament a ningú, i que estem en una crisi important, i que això de les sèries ni parlar-ne, en tot cas, si les fan els redactors de plantilla. I a ningú li va interessar anar a veure com ens veuen. I nosaltres ens vam veure abocats a fer un instant book en tots els defectes que això comporta. El primer defecte, per exemple, el nostre llibre no té índex. Per què?
perquè el van maquetar per arribar abans del 9-N i jo em vaig descuidar de posar l'índex. Vull dir, així de clar. Per què? Perquè fan dos periodistes que decideixen arriscar-se i publicar un material que tenen que no troben comprador. Bé, la nostra situació és molt semblant a la situació dels corresponsals que estan aquí, que de vegades tenen un material molt bo i no troben un comprador, perquè això de Catalunya, fins fa 2 dies, no interessava a ningú. A partir del 9-N la situació canvia. I a partir de les últimes eleccions la situació canvia radicalment, perquè ara resulta que això és el gran problema d'Espanya i hi ha molts interessos mediatitzats. I aquests corresponsals d'aquí continuaran tenint el problema de sempre, que és que des de Madrid es dona una opinió molt concreta que està marcant el mainstream de les notícies i ells han de combatre'l i fer aquesta pedagogia per explicar què passa a Catalunya. Un exemple molt senzill. Quan poca gent va entendre que l'Alfred Bosch fos designat el candidat d'Esquerra Republicana per anar a Madrid a fer tàndem amb en Joan Tardà. Però Esquerra Republicana van entendre-ho molt ràpid. Necessitaven algú que parlés idiomes molt bé i que, a més, hagués estat periodista. Llavors, havia estat corresponsal a Sud-àfrica, entre altres coses. Per què? Per intentar convèncer de primera mà en els periodistes de Madrid d'allò que els afectava. I per això el van escollir, entre altres mèrits. No? I aquesta és la batalla de fer la pedagogia i d'evitar el gruix del discurs oficial que es fa des de Madrid. Jo penso que, a més, ara els corresponsals de Madrid, els que estan a Madrid ara, ja han començat a veure una mica el llautó. I ja comencen a veure que el Rajoy, home, el posen en una ràdio i surt amb allò i l'europea, no? I diguessin que no és el mateix. I que, clar, que va el president, l'expresident de la Generalitat, a una roda de premsa i contesta en francès, i contesta en anglès, i contesta en altres llengües, i això ja era un mèrit. Per tant, d'alguna manera es van anar jugant. Però cap on anem nosaltres? Cap on va el nostre llibre? Cap on va el nostre procés? Això no ho sabem. Potser l'equip d'investigadors de les transicions del futur farà història amb les seves cròniques, moltes vegades molt mediades per la seva realitat. Per exemple, i acabo, el corresponsal danès pot explicar fins on pot explicar. Per què? Perquè hi té un problema. Hi té un problema en Groenlàndia i en les Illes Feroe. Segons el que explica, pot estar incitant en els moviments separatistes del seu propi país. El corresponsal francès que hem entrevistat aquí, que escriu per diaris belgues, no té cap problema, però és que, a més, escriu per un diari del Quebec. Aleshores, li interessa carregar i donar el màxim de potència al moviment independentista. Per tant, s'adapten molt al públic que tenen i escriuen sempre tenint en compte la seva pròpia realitat i els problemes que pot haver-hi. Per exemple, a Itàlia, el problema del separatisme està molt vinculat a Umberto Bossi, Lliga Nord, etc. I per tant hi ha unes comparacions molt dures i jo penso que com a primera entrada també ja Déu-n'hi-do. Ja hem apuntat bastants temes. Potser un seria aquest, no? De dir fins a quin punt la realitat del diari o del mitjà pel qual treballa el corresponsal, l'interès possible dels lectors. Ara recordo, per exemple, en Jaume i el seu equip comentaven en el llibre que, per exemple, els periodistes italians, el fet de veure un banquer parlant amb els comunistes del SUC, un banquer que es diu Jordi Pujol, parlant amb els comunistes del SUC, doncs ells els feia pensar molt en el procés, amb el compromiso histórico que assajaven al moment Berlinguer i la democràcia cristiana. Suposo que això és un condicionant important. Sí, a veure, la premsa italiana i la francesa s'ho miren diferent que l'anglosaxona, per 2 motius. Primer, perquè estan més a prop. A l'època, l'anglès no era la segona llengua a Espanya, o la tercera, en el nostre cas, no? Era francès. Per tant, la premsa anglosaxona tenia molt poca difusió, molt pocs polítics parlaven anglès, ni l'entenien. Tot i així, la premsa anglosaxona va parlar molt d'Espanya i crec que va tenir molta influència. En canvi, el país de referència, el padrí polític, teòricament era França. I a Itàlia hi havia molts elements. I per altra banda, la premsa italiana i la premsa francesa són premses molt de comentari, molt de crònica firmada, molt d'opinió barrejada amb informació, mentre que la premsa anglosaxona és una premsa que se separa més, facts and comments, etc. Aleshores,
La premsa italiana i francesa fa una mirada més pròxima. L'interessa més a veure com quedarà això. I projecta, esclar, el Partit Comunista Espanyol en aquells moments i el català, el SUC, estan a l'onda de l'eurocomunisme, amb Berlinguer i amb Marché, que no ho és tant, no? A diferència dels portuguesos, que són del més soviètic que podia haver-hi en aquell moment al sud d'Europa, no? El sud i el nord potser. No? Per tant, són mirades... Llavors, França i Itàlia s'emmirallen molt. I realment hi havia un partit comunista molt fort, en el sentit que no hi havia partits organitzats pràcticament a Espanya. El PSOE s'acabava de renovar Ciresnes amb uns advocats sevillans que ningú coneixia, no? I que en canvi després van guanyar les eleccions perquè van tenir el suport de la socialdemocràcia. Suport vol dir diners i moltes més coses de la socialdemocràcia alemanya i del laborisme britànic. No? En canvi, tot semblava que aquí hi havia un compromís històric a la catalana, que era el nacionalisme de centre-esquerra, que és com es presentava llavors Pujol. Trias Fargas era l'altre banquer, que tenia també un paper molt rellevant. I aleshores el Partit Comunista, tant a Espanya com a Catalunya, estava ben organitzat, havia estat molt perseguit, havia agrupat la intel·ligència del país, que després va prendre altres direccions, i a més controlava els sindicats. Per tant, aquesta mirada des d'Itàlia hi era molt clara, i des de França d'una altra manera també. En canvi, jo crec que la versió anglosaxona és més interessant des del punt de vista analític. Es miren més les coses, allò que és aquell pragmatisme, a veure, aquí què passarà? No? I creuen més, la premsa anglosaxona espera més en la capacitat del rei i dels reformistes del govern de fer alguna cosa seriosa. Tot i que tots reconeixen que, i aquí ve el nom del desafiament català, el desafi català que diu la Monta no és com el desafió català d'ara, no, era el desafiament d'una regió, terminologia de l'època, d'una regió industrial amb una massa obrera molt lluitadora, molt important, i a més amb una burgesia europeista i una cultura pròpia, el desafiament d'una regió europea davant d'un govern que no reaccionava, perquè el 26 de gener Àrias havia fet un discurs a les Corts que encara parlava de Franco i parlava d'una democràcia a l'espanyola. Llavors, Catalunya té un paper molt important en la primera part de la transició, perquè és allà on es desafia el govern. I és on ve el rei de seguida i intenta fer gestos parlant en català al Saló del Tinell, que era el 20 de febrer aproximadament. I per altra banda, lligant amb el que deien en Sebastià, que ara tothom diu aquí què passa, és que va semblar que l'interès de Catalunya quedava molt ben resolt. Si alguna cosa va semblar que quedava ben resolta la transició, va ser el problema català, que es deia llavors. Perquè el Times es van emocionar. El Times va fer una editorial que es deia Autonomy of Catalonia, que acaba dient, i el dia que aquest vell republicà que ha mantingut la flama de la presidència republicana en un poble de França torni a Catalunya, serà un dia, sens dubte, important en la història europea. Això era... Tu llegeixes això i dius, ostres, posa una mica la pell de gallina amb la seriositat britànica, com això els emocionava, citant Orwell, és aquesta distància pragmàtica però oculta de la cultura britànica que semblava que això estava resolt. Perdó, i ho va semblar durant molt de temps, perquè el primer... Val a dir que tots els presidents de la Generalitat han anat força bé d'idiomes, a diferència dels presidents del govern espanyol. Pujol molt bé, perdó, no ho sé, potser no tant, però Pujol molt bé, Maragall no cal dir-ho, Mas ho ha demostrat i sembla que Puigdemont també. Per tant, en tot cas, si un no estava tan bé, no desmereix el conjunt. Però el Pujol va donar la imatge d'una Catalunya perfectament integrada a l'Espanya democràtica, va donar aquesta imatge. No és estranyar que hi hagi hagut, ja no hi és jo crec, però hi hagi hagut del 2010 ençà aquesta sorpresa de veure què passa a Catalunya. La pregunta doncs gairebé és obligada. Com analitzen, com s'expliquen aquesta sorpresa d'una qüestió que semblava, com deia ara en Jaume, més aviat resolta? Jo crec que els corresponsals que viuen aquí no tenen tant la sorpresa perquè viuen aquí. I per tant, d'alguna manera, jo crec que veuen una cosa que sí que els sorprèn.
que és com l'independentisme passa dels 300.000 independentistes històrics, dels 300.000 independentistes que sempre ho han estat arreu del territori, a ser un procés transversal de masses dels 2 milions, 1.800.000, podem discutir això a les urnes, etc. No? Quan dic dels 300.000 parlo de votants, de 300.000 votants i 1.800.000 votants potencials, etc. Si comptéssim la gent que no vota, etc., això seria una altra història. Això els sorprèn, i el que els sorprèn és que des de Madrid no entenguin que cada vegada que colpegen els desitjos catalans, d'alguna manera, estan fabricant nous independentistes. La majoria d'entrevistats diuen si això haguessin donat el pacte fiscal, el problema català s'hagués acabat durant els propers 50 anys. I deien, sembla mentida que el Partit Popular no hagués tingut la visió de veure que això significava potser perdre les properes eleccions, però resoldre el problema durant 50 anys i bé, ja tornarem a guanyar, no passa res. No? I això els va sorprendre, perquè ens va sorprendre, jo crec que la curtor de mires polítiques i la immediatesa de les mires polítiques, sobretot venint de tradicions, parlo per exemple dels alemanys, no? Que no tenen cap problema en fer pactes de govern superamples, no? I això no ho entenien i xoquen la seva cultura democràtica. En canvi, els italians ho veien molt normal, deien, això no passa res. Jo vull destacar dues coses. Una, la immensa majoria dels corresponsals que hem entrevistat nosaltres italians són aquí per qüestions ideològiques. És a dir, era gent molt jove, molt formada i molt preparada que fuig del berlusconisme. Per ells és insuportable viure a Itàlia. I relacionen Berlusconi amb el retard tecnològic a Itàlia. Internet i els mitjans digitals es desenvolupen molt tard perquè hi ha un interès molt gran de Berlusconi per la televisió, com el seu negoci, com a empresari. No? I llavors això no ho suporten i venen aquí i s'estableixen. I curiosament, la immensa majoria dels italians que venen aquí, corresponsals, s'estableixen amb la intenció de formar part de la comunitat italiana i de treballar per empreses italianes. Per exemple, fan de caps de premsa d'empreses que estan allà, els hi duen les pàgines web, els hi munten tot, no tenen intenció de vincular-se aquí, a diferència d'altres corresponsals d'altres nacionalitats. No? I això és interessant. I després l'altra cosa que és sorprenent és que nosaltres vam aprendre molt, o podem aprendre molt d'ells, no? Tu deies la premsa, com és la premsa francesa, l'italiana, l'anglesa, les seves contradiccions. Doncs nosaltres vam entrevistar una corresponsal d'una revista d'art, i que ens va explicar que clar, quan ella va arribar aquí, la primera roda de premsa que va anar a fer en el MACBA, o no sé què era el MACBA, que va anar ella, va demanar, el MACBA havia comprat un quadre, no sé d'aquí, és igual, i van estar 2 hores explicant la importància del quadre dins la tradició museística, no sé tal, i ella va fer una pregunta, quant ha costat? I ningú li va saber dir. I ella va dir, o em deix quan ha costat o no penso publicar res. I perquè jo, al meu diari, el primer que em demanaran és quan ha costat i per què l'heu comprat. I clar, és periodisme de dades, no? I aleshores ens explicava, i jo vaig quedar al·lucinat, i no, és que jo, quan escric una columna potser a la pàgina 14 d'una revista que surt un cop al mes, i tal, diu que té 3 revisors externs, i que si això no passa pels 3 revisors externs, no es publica i ella no cobra la columna. Tal qual com aquí, tan contrastat, igual, com recordaria alguna portada d'algun mitjà de comunicació d'aquests que diuen que són importants i liberals i aquestes coses, no? Dius, home, aquí no es cobra encara que es publiqui. Exacte. Segons com. Però vull dir que és molt curiós veure com fan feina i com treballen aquesta gent i les diferències. Nosaltres ens queixem molt, no? Jo crec que ells mateixos estan super sorpresos també de la pèssima qualitat del nostre periodisme actual. Tampoc ens tiren nos pedres, no estem tan malament, no som tan dolents com altres, però venint d'una tradició, per exemple, germànica o danesa, et sorprèn veure com es treballa aquí i queden al·lucinats quan es publiquen aquestes notícies moltes vegades falses, tendencioses, tal, i diuen que això no passaria allà. Jo he estat 4 anys, i no és una qüestió de països del nord i països del sud, jo he estat 4 anys vivint a Portugal, i és cert,
encara continuen els comunistes del sector soviètic, vull dir, encara ara són sector soviètic pur i dur. Potser això explica els mals resultats que tenen a les eleccions. Doncs en aquests 4 anys jo el que vaig veure és que la premsa d'allà era una premsa modèlica des del punt de vista de l'objectivitat. Ningú opinava a les portades. Ningú tal. Feien els articles d'opinió, les peces d'opinió, eren molt anglès en segons quines coses, i no hi havia, les informacions eren informacions. No hi havia tendències, no hi havia opinió, no hi havia res, i després deixaven, això sí, hi havia un setmanari, l'Expresso, que aquest sí que carrega i fa el que vol, i tal, però els diaris de cada dia són un model d'objectivitat que per algú que ve d'aquí era increïble. No? I això és important. Jo penso que ells flipen, d'alguna manera, de veure com cada vegada que ens foten una garrotada, l'independentisme creix i no se n'adonen des de Madrid d'aquest procés, no? que això és així. Això no ho entenen. En Sebastià ha introduït una qüestió que jo volia deixar més pel final, però ja que l'ha esmentada potser valdria la pena un comentari. El mes de novembre, concretament el 5 de novembre, el New York Times va publicar una informació que deia que els mitjans espanyols estaven molt pressionats tant pel govern com pel deute. I feia una crònica, va fer un cert impacte aquí. En aquesta crònica, una de les fonts citades era un periodista que es deia Aguilar, que es diu Aguilar, i escrivia. Que escrivia al País i que arran d'aquesta crònica el New York Times va deixar d'escriure-hi l'endemà. No per voluntat pròpia. I no pas per voluntat pròpia. No va dimitir. Avui hi ha un article d'en Joan Tàpia al periòdico, no sé si l'heu llegit, una secció que fa ell que es diu Geometria variable i explica la relació de Pujol amb la Vanguardia i amb ell. I fa una certa mea culpa de com la premsa catalana va ser contemporitzadora com a mínim amb el pujolisme. No dic perquè ara m'ha vingut al cap i es comença i ell fa mea culpa, diguem-ne, però també explica que quan ell és nomenat director de la Vanguardia, la pressió que rep, diguem-ne. La pressió de la premsa, és a dir, la premsa espanyola ha estat sempre, ara això és un parèntesi, no? Però la premsa espanyola ha estat tradicionalment una premsa molt polititzada. I durant la transició hi va haver un cert esperit d'introduir una mica models britànics, etc. Però fins i tot utilitzant models britànics de separació de gèneres, la politització, el compromís, la pressió, la submissió ha continuat sent molt potent. Això ens portaria segurament a un altre debat que potser haurem de fer un altre dia, però allunyar una mica, però en fi, està en el transfons. Jo volia dir una cosa, perdó, ara sentint el Sebastià, una cosa, és que la premsa, la influència de la premsa, no? La premsa internacional durant la transició espanyola va ser bastant influent en algunes coses. Per exemple, la premsa internacional va veure de seguida que Suárez s'havia de presentar com a candidat. Clar, és que ara parlem del PSOE i el PP com si la transició l'haguessin fet el PSOE i el PP. No, la transició AP hi va posar tots els pals dels redors que va poder, diguem-ne, no? I aleshores, quan Suárez fa la reforma, la premsa internacional comença a dir en editorials convindria que Suárez es presenti perquè si no guanyarà Fraga, que és el que no volia fer la reforma. Aleshores, aquest és un element, diguem-ne, una premsa més informativa, però que té les seves preses de posició. I en aquest sentit la premsa anglosaxona, en els seus editorials, prenia posicions bastant clares. És a dir, separava l'opinió de la informació, però l'opinió era potent. En el rei li van dir algunes coses importants a nivell d'opinió. Això és una cosa important, diguem-ne. I quan deien això, d'alguna manera, representaven un punt de vista seu, dels diaris, però també d'alguna forma dels governs i les forces polítiques. No perquè hi hagués una corretja de transmissió, sinó perquè els grans diaris del món tendeixen a representar, a interpretar l'opinió dels seus governs i de la seva societat. I em deixes que li digui això. Jo crec que has tocat una cosa molt interessant, que és això dels grans diaris del món, que potser no són tan grans ara ja. D'acord. Llavors no hi havia altra cosa, perdó. Llavors, jo crec que televisió i ràdio, poqueta cosa. La influència que tenien llavors diaris internacionals molt potents
jo crec que és molt més important que ara, on hi ha una atomització dels mitjans molt bèstia. A més, amb el sorgiment d'internet i la quantitat de cançoners que ha sortit, només a Catalunya no sé quantes han sortit des de que ha començat el procés, per exemple, no? Vull dir, de noves i de totes les tendències polítiques, i aquestes molt polititzades, a més, cadascuna d'elles. I jo penso que potser la influència de la premsa internacional ara, en el procés, no és tan gran, excepte quan un dels grans diaris fot una entrevista molt potent o fot una editorial molt potent, però no està passant. No està passant tant. Passa que tot depèn del que vulguem llegir i del que vulguem escoltar, no? Perquè podríem dir que les forces polítiques que governen el procés fan molt cas quan la premsa internacional diu coses que els interessa i no fan gaire quan diu coses que els interessa. El Financial Times ha dit coses en determinats moments i n'ha dit d'altres en determinats moments. Per tant, aquest joc també és un joc interessant de veure i això, els que ho estudin d'aquí uns anys, diguem-ne, podran veure en quins casos això passa o no passa. Jo justament volia demanar-vos a tots dos ampliar una mica aquest punt, és a dir, fins a quin punt aquesta opinió dels grans mitjans, dels grans diaris, en el cas d'en Jaume, europeus, americans, realment la incidència que això té. Jo recordo, i en Jaume també se'n recordarà, l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, arran de l'11 de setembre, celebra cada any una conferència que convida un historiador. En els primers anys, en els anys 80, diguem, si repassem la nòmina, no la tinc aquí, però si la repassem, estic segur que la immensa majoria són historiadors estrangers, perquè hi havia aquella convicció, dues conviccions. Una, és important que ens mirin, i dos, la seva mirada gairebé necessàriament serà més objectiva. Naturalment, això amb el temps ha canviat i ara l'Ajuntament de Barcelona porta historiadors locals o no, però que estan centrats en aquest moment. Això podem fer algun paral·lelisme amb el... Home, el primer va ser Eliot. Aquí ens passa una cosa, i és que som una mica simplificadors en general. És a dir, està molt bé quan diuen el que volem sentir, i quan no diuen el que volem sentir no els escoltem. Clar, seria bo que quan no diuen el que no volem sentir, doncs pensessin per què ho diuen i en traguessin algun profit. Ho dic perquè Eliot, en els darrers anys, s'ha manifestat bastant crític sobre el procés, per dir-ho ràpidament, no? I llavors, ja sembla que és dolent. I Eliot és un gran historiador, amb uns punts de vista molt determinats. Naturalment, però tendim a fer un cert, diguem-ne, maniqueisme. Ara ja no ens convena, no? I Financial Times, el mes de novembre, per exemple, va fer alguna editorial que deia que s'estan cometent greus errors, no? Però aleshores sembla que això no ens interessi tant. Ara, com deies tu, els grans diaris, a la transició dels anys 70, a la sortida del franquisme, a veure, la ràdio i la televisió no els hem estudiat per dos motius. Primer, perquè tenen un paper molt limitat, i segon, perquè no hi ha hemeroteques, no hi ha fonoteques ni videoteques. Els diaris, en canvi, són més. Però els diaris aquí eren l'únic mitjà important. Aleshores, en aquests moments els diaris han perdut molta importància, però segueixen sent els que marquen l'opinió. I la prova és que les tertúlies de ràdio i televisió aquí conviden els directors dels diaris i els columnistes dels diaris. I segueixen marcant l'agenda en molts aspectes. Grans diaris. El Times ja no és un gran diari. El Daily Telegraph segueix sent un gran diari, però també s'ha frivolitzat molt, s'ha, diguem-ne, anava a dir, un neologisme, tabloiditzat molt, ningú ho entendrà, però, i de fet és un estàndard, és un llençol. El Daily Telegraph en aquell moment era un diari important, el Times també. Ara el Regne Unit queda el Guardian, que és un gran diari angloamericà, perquè ara el Guardian s'ha estès als Estats Units i el Financial Times és dels japonesos, per altra banda, cosa que vol dir la crisi de l'antic imperi. El gran diari d'avui, qui són? El New York Times, i el Financial Times i el Guardian, grans diaris de l'hemisferi occidental. El Wall Street Journal també. Wall Street Journal, sí, però d'acord. Dins del món econòmic. D'acord, sí. Però potser el Financial Times també dins del món econòmic ha tingut sempre un paper més d'informació general, més que el Wall Street Journal, però sens dubte és un gran diari. I Le Monde, que era un diari de referència per tots nosaltres, no fa aquest paper, suposo, ara. Bueno, és que ens hem apartat de França.
Jo tinc alguns col·legues, no sé, en Rafael Jorba encara és un lector, encara va amb el Le Monde sota el braç normalment, però en queden pocs. Le Monde, és que França ha perdut el paper de referència que tenia, no? Le Monde continua sent un gran diari, però jo, diguem-ne que era un lector de Le Monde, ara tinc tendència els dissabtes a comprar l'edició internacional del New York Times abans que Le Monde. I això, no podem arribar a tot arreu, però segueix sent un gran diari, sens dubte. Antià abans apuntava aquesta qüestió de dir, potser ara els polítics, en aquell moment també, els interessava molt parlar amb els corresponsals estrangers, però vull dir que ara hi ha unes accions més deliberades, més institucionalitzades, més professionalitzades, potser fins i tot, d'aconseguir aquesta arribada en els mitjans estrangers. Sí, però s'han fet errors molt greus. El tancament del Centre Internacional de Premsa de Barcelona. Això és una cosa que tots els corresponsals que hem entrevistat nosaltres duen clavada a l'ànima i per això dic que no són gaire amics del Carles Puigdemont, perquè un dels motius pels quals s'acaba tancant el centre, entre altres coses, és perquè al govern li interessa donar la seva visió exterior en el govern, a Catalunya, la seva visió exterior pròpia, com faria EFE, no? I aquí està al darrere la creació de l'Agència Catalana de Notícies, on el president actual sabent que va tenir un paper molt important. No? Això va fer perdre aquest Centre Internacional de Premsa, on vulguis o no vulguis, jo no sé què hi feien ben bé, però com a mínim tenien un xiringuito on poder connectar-se a internet, al centre de Barcelona, fer un cafè si calia, i de vegades muntaven una conferència, venia algú, tal, i hi havia un sentiment de trobada, de lloc d'espai. Ara estan disseminats, s'agrupen més per nacionalitats que per afinitats d'altres coses, i això els dol molt, la tancada d'aquest centre tal, i això va ser un error. Després, em sembla que amb motiu de l'11 de setembre, el president Mas va convidar tot de corresponsals de Madrid a venir a Barcelona i tal, i no va convidar els corresponsals que estaven aquí, els corresponsals que viuen aquí. Això va suposar un greuge, una afrenta, el que vulguem dir, important. Hi va haver queixes notables en cartes importants i amb un article, diria que la República, explicant això. No? Em sembla que deia, recordo, alguna cosa així com el president Mas s'alia amb els enemics i oblida els amics per explicar el procés català. No? I clar, era una andanada a la línia de flotació simplement per notar de gelosies. Però és que aquestes formes, aquestes cosetes també s'han de cuidar perquè al cap i a la fi és la gent de casa, la gent que està aquí, la que t'està explicant el dia a dia, no? La que està intentant combatre precisament aquella visió mediatitzada des de Madrid amb tot el poder i per tant no cuidar aquesta gent és una cosa que penso que és un error, no? I és cert, cada vegada s'intenta parlar més amb els mitjans, explicar més fora, però ara he vist que la nova tendència és anar directament fora, no? En lloc de saltar el corresponsal i anar a fer l'entrevista a la redacció a Nova York, a la redacció a París, sobretot hi ha molta tendència a anar als diaris francesos, aprofitar un viatge oficial per anar a la redacció a explicar-ho, i si és possible per aconseguir una entrevista que puntegi no sé què i que sigui amb un redactor estrella de la casa, no? Com si això fos més bo. Per mi és d'alguna manera un error perquè estàs saltant a la persona que te pot fer les preguntes interessants de veritat, que és la persona que està vivint aquí, el corresponsal, no? La persona que sap la realitat, la persona que pot preguntar sobre el Barcelona World, si cal, no? I en canvi, molt bé, pots fer una entrevista amb no sé qui, a la redacció de Le Monde, per dir alguna cosa, i possiblement la pregunta serà la relació Catalunya amb Espanya. I sempre seran les mateixes, no? I el procés, i no preguntaran coses concretes on tu podràs explicar el teu projecte. Per tant, compte en voler puntejar, en voler maltractar d'alguna manera la gent que està fent informació dia a dia aquí, perquè jo penso que és un error, malgrat que busquis sortir més, no? I que potser l'entrevista serà més gran si la fa el redactor en cap de París que no el corresponsal d'aquí. És possible. Però no ho sé, crec que potser és un error. Però és una tentació comprensible. Sí, clar, és comprensible. Sí. És molt comprensible. No, és evident que, esclar, si no tractes el que tens a la vora, estàs cometent, com dius tu, un error de sensibilitat. Has de tenir content el que està al costat. No? Sí. Hi ha una qüestió que m'agradaria també comentar, que és la relativa llibertat del corresponsal de premsa respecte al seu propi mitjà.
Nosaltres, per exemple, ho vivim amb algun mitjà d'aquí, que podem tenir alguns diaris que són d'una línia, diguem, potser més conservadora, i en canvi ens podem trobar que el seu corresponsal a París o a Berlín o a Londres doncs siguin, diguem, més progres del que és la línia editorial normal, no? Això en el cas dels corresponsals estrangers, com ha funcionat, com va funcionar? A l'època de la transició, el corresponsal estranger té molta ascendència sobre la redacció central. Nosaltres no hem pogut fer gaires entrevistes perquè molts d'ells ja no hi són, però sí que hem parlat amb alguns. I aleshores, analitzant els articles i analitzant els editorials, veus que els editorialistes venien de tant en tant, a Espanya i a Barcelona. L'editorialista, el Mortimer, Edward Mortimer, l'editorialista del Times, venia de tant en tant. I el Gott, com es diu, Richard Gott, el del Guardian, també venia de tant a veure què passava. Tenien bastanta ascendència a l'època. Estem parlant de diaris, de grans diaris, molt ben estructurats i amb una concepció de la feina molt ben establerta, i finalment el corresponsal és el seu braç, són els seus ulls, les seves orelles. Els feien bastant cas. I aleshores, una cosa que aquests corresponsals també els transmeten són les ombres. És a dir, els corresponsals estrangers durant la transició espanyola expliquen la veritat més que la premsa espanyola, marquen a través dels seus editorials orientacions, demanen, critiquen, etc. Però finalment, quan acaba el procés, tots ells acaben fent un balanç d'ombres. Llavors hi ha una sèrie d'ombres de la transició que alguns diaris assenyalen particularment, sobretot Guardian, Financial Times, New York Times, Le Monde, coses mal resoltes, algunes òbvies, el tema basc està molt mal resolt. El tema català es considera molt ben resolt, tot i que també hi ha algunes crítiques. El tema basc es pronostica el que passarà i que ja està passant d'una manera espectacular. Però, per exemple, hi ha ombres a la Constitució, hi ha ombres en l'actuació de la policia, la relació amb l'exèrcit, la relació amb l'Església també. I en el cas català hi ha, per una banda, hi ha la moció del Times amb la tornada del Tarradellas, però per altra banda hi ha la crítica de Le Monde. Hi ha uns periodistes de Le Monde que coneixen molt bé a Espanya, a part de José Antonio Novais, Nové, que dirien ells en francès, que escriu també per la República, a part de Le Monde, i del cèlebre Marcel Niedergang, que és el gran especialista d'Espanya. Aquests i Guardian són molt crítics amb l'operació Tarradellas. Sí, el John Hooper, que actualment és corresponsal a Roma, deu estar a punt de jubilar, suposo. Hi ha uns corresponsals de 25 anys que estan ara en edat de jubilació. El John Hooper, que si no m'equivoco, encara és corresponsal a Roma de Guardian i d'Economist, fa un article titulat Com Suárez compra els catalans. És a dir, com els enganya portant el Tarradellas. És una forma de... Tots aquests diaris a l'època tenen una noció de la democràcia molt important, i tots d'una manera o d'una altra fan notar que l'operació Tarradellas, tot i que acceptada i empassada i sublimada gairebé, diríem, històricament, no deixa de ser una forma de tapar la victòria de les esquerres. I amb això es marca, i sabem què va passar després, això va funcionar. Va funcionar d'alguna manera amb l'ajut del Foment del Treball, segons ens ha recordat documentadament un testimoni com és Miliana aquests darrers dies, això després va acabar funcionant. Potser per anar també tancant ja, m'agradaria alguna consideració sobre el fet, evidentment a Espanya i la realitat catalana més concretament desperta l'atenció en aquests moments, però fins a quin punt penseu que per la premsa continental o per la premsa americana Espanya continua sent un país, diguem, perifèric, que crida l'atenció per determinats aspectes, hi ha o al revés, o en aquests anys ha guanyat una presència i les notícies d'Espanya, de Catalunya, tenen un lloc habitual a la premsa. M'agradaria que tanquéssim amb aquesta qüestió. Jo crec que es produeixen dos fenòmens. El primer és que mai havia sortit tant Catalunya en
mitjans de poc abast. És a dir, en diaris regionals, en revistes molt especialitzades econòmiques d'internet, en mitjans no de primera fila dels països, trobes moltes notícies petites, això és veritat, clar, que fan aquests corresponsals que venen aquí i diuen, mira, jo vinc aquí i si puc vendre la peça a 5 mitjans o 6, i una tele, i una ràdio, i una revista econòmica, i un no sé què, i a més puc vendre aquest llibre a la secció de cultura agafat per no sé on, i acaben col·locant la mateixa peça, el mateix fenomen, a 5, 6, 7 mitjans petits, i entre tots fan el sou d'una peça ben venuda a un diari gran de l'època. Jo no sé si vivien bé o no els corresponsals al moment. Em sembla que cal distingir entre el que és el corresponsal a Madrid, que té l'estatus de corresponsal, moltes vegades redactor de plantilla, amb l'informador des de Barcelona, que moltes vegades és un col·laborador freelance, no? I evidentment són dos estatus diferents. Però no sé si són perifèrics o no. Jo ho respondré d'una altra manera, no? Jo durant 4 anys he viscut a Portugal i aleshores m'ha interessat veure com tractaven les notícies portugueses la premsa d'aquí. Bé, no hi ha cap corresponsal de cap mitjà, el país en té algun de tant en tant, i quan hi ha una cosa important envien, La Vanguardia per exemple envia en el corresponsal a Galícia que baixa fins a Porto, se'n van al mercat de Bullao, parla amb els 4 senyors allà i fa unes cròniques espectaculars. Nacho Quintana és un excel·lent periodista, però que dius, home, però te n'has anat a Lisboa a parlar amb el president de la República? No, has anat a Porto perquè mira, hi ha un tren aquí que baixes i tal, no? I és curiosíssim, no hi ha cap diari que tingui un corresponsal allà. I al cap i a la fi, és un país on passen coses. Franco sempre deia que tot el que passava a Portugal acabava passant a Espanya. No? Ningú li va fer cas, però encara avui en dia, per passar de tinent a capità, l'examen a Espanya és prepara la invasió de Portugal. I a Portugal el mateix examen és prepara la defensa de la invasió espanyola. No? I dius, ostres, una cosa està tan a prop que ens hauria d'interessar molt, que no ens interessa gens ni mica, potser perquè hi ha un estat que no li interessa que ens interessi. Portugal pot ser un model perfecte, l'extensió territorial sembla que són 20.000 quilòmetres quadrats més que la resta dels països catalans, vull dir que són molt semblants, una població semblant, podria ser un mirall, no? O podria ser un mirall pels països catalans i no ho veig perquè hi ha un estat enmig que ho impedeix, no? I els corresponsals no hi van, etc. Quan passa una cosa important, hi van tots en massa, però ni en aquestes últimes eleccions hi ha hagut ni enviats especials, poquíssims, no? Vull dir que dius, el corresponsal del País a Lisboa el canvien últimament cada 2 per 3, no se sap ben bé per què, igual és que no aguanten la pressió d'un lloc tan avorrit, on no passa mai res, no? O alguna cosa així, però és curiosíssim. Per tant, jo crec que aquestes coses de perifèria o no perifèria, clar, a veure, no ens enganyem. Per un senyor de Wisconsin, Catalunya no sap on collons és. En un territori que diuen que se volen separar d'Espanya, quan dius, separar-se, si l'important és estar units, quan més grans siguem millor, no? I que ho arreglin. Clar, és un problema mental important. Pot ser Catalunya tan important com Sudan del Sud, que es va independitzar, no? Relativitzem-ho. Per un senyor de París, home, Catalunya és molt important, o pot ser molt important perquè tenen els seus problemes. Ens poden veure, home, en relació a Còrsega, en relació a Bretanya, en relació a Catalunya Nord, tal. Tot depèn dels teus interessos nacionals, condicionen la teva visió del problema. Per un senyor danès, que té Groenlàndia, Illes Feroe, etc., és important. Per un senyor italià, potser és important, estàs a la vora. Per un senyor de la primera potència mundial, per un senyor xinès. Voleu pensar que un senyor xinès té cap interès en saber on està Catalunya, a banda que ens duen 5.000 contenidors cada dia al port? Bueno, ja han comprat un equip de futbol. Exacte. Exacte, sí. Per exemple. Que encara perd més, sí. No? I a casa. Sí. A veure, no, sobre els corresponsals i després sobre els mitjans i l'importància de Catalunya ara, i d'Espanya, perdó. A veure, no, els corresponsals a l'època no tots eren staff correspondent. Hi havia els stringers, que es diu. L'stringer és una figura d'un corresponsal que no forma part de la plantilla, però que cobra uns dinerets per estar disponible.
i en funció del que va enviant després cobra més. És una forma de corresponsal local. Que tenia un mínim garantit. Sí. El Dibelius és dir, els que ja hi havia eren el Dibelius del Times, el Camlin Jones del Guardian, aquest noi de Barcelona, el McLaughlin, aquests eren stringers, clarament. I llavors, en canvi, comencen a venir staff correspondents, alguns dels quals després es queden. Després de la transició es queden corresponsals. Avui hi ha corresponsals del Financial Times, n'hi ha del Guardian, n'hi ha d'altres diaris, cosa que abans no hi eren. No? A veure, els corresponsals ara n'hi ha menys, perquè un corresponsal és molt car. I fins i tot si són stringers, doncs els diaris tenen menys diners i també hi dediquen menys atenció. Els diaris s'han frivolitzat. Només cal veure les pàgines de Gente que ens explica la Vanguardia cada dia al mig, que ens estan donant l'ola sense haver-lo demanat, i els dissabtes més, per posar només un exemple. Dit això, a veure, a Espanya, en aquell moment, aquest interès internacional també és un interès geoestratègic. Estem encara a la Guerra Freda, hi ha hagut la Revolució Portuguesa, hi ha hagut el cop dels coronels, el Mediterrani és una zona molt inestable, per tant, Espanya no està a l'OTAN, però els Estats Units firma l'acord, la renovació de les bases, amb en Franco encara calent al Valle de los Caídos, cosa que li val crítiques del New York Times i suport del Washington Post. Hi ha totes les mirades. Per tant, llavors, aquesta crida d'Europa sobre Espanya és una crida geoestratègica, a part d'ideològica i de sociopolítica. I l'Espanya dels anys 80 té molt prestigi a Europa. Felipe González és molt amic de Helmut Kohl i té un paper important a Espanya en el moment de la caiguda del mur, etc. Després tot això ha anat com ha anat. Jo hi ha un detall que volia afegir abans de contestar, i és una cosa. A veure, la meva interpretació és que l'actitud contrària del PP des de l'època Aznar contra l'autonomia catalana no és una qüestió específica. Forma part d'una revisió de la transició que fa el PP, i Aznar ho diu, el primer que vol fer una segona transició és Aznar. Publica un llibre. I tot el que ha passat llavors és una revisió de la transició que es va fer no com ells volien, sinó com volia els franquistes més joves de l'UCD de Suárez, que es va destruir. Per tant, tot plegat és una revisió de tot el sistema. Llavors, jo crec que l'atenció cap a Espanya per la premsa internacional està assegurada per tres motius. Primer, perquè és una de les economies i de les demografies més importants de la Unió Europea i una de les que està en una situació més crítica d'ençà de la crisi. Segon, perquè hi ha una crisi de sistema polític, del sistema polític de la transició està en crisi, i portem des del dia 20 de desembre preguntant-nos qui governarà aquest país i encara no ho sabem. I en aquest context el moviment català independentista ha adquirit una importància notable, que ja no sabem què passarà en els propers mesos, però encara que aquest procés no anés endavant, que pot passar, que no anés endavant, l'independentisme ha vingut i està situat i té un pes electoral molt important. Per tant, aquestes tres coses criden molt l'atenció. Amb una cosa a tenir en compte, i és que la majoria de governs europeus no hi tenen cap interès. Això també hem de tenir-ho molt clar. I la manera com els diaris, els grans diaris, Financial Times, New York Times, Guardian, s'han anat posicionant en les darreres setmanes ho ha fet més evident. Però que estem a dir que Espanya està sota la mirada per aquestes tres coses, totes tres prou importants. Molt bé, jo crec que em permetreu com a conclusió que aquella descoberta que en Jaume i el seu equip han estudiat, aquesta descoberta de la realitat catalana, una certa sorpresa, avui en dia ja forma part d'una normalitat. Per tant, no sabem com acabarà el procés, efectivament, sabem el desinterès o l'interès que tenen els països europeus, però segurament la realitat catalana com a tal sí que s'ha consolidat plenament en aquests anys i ara, a l'hora d'analitzar-la, tant des de la premsa d'aquí com de la internacional, és un fet, em sembla, inevitable. En tot cas, moltes gràcies per
per la vostra intervenció, moltes gràcies a vostès per la seva atenció i els convoquem d'aquí 15 dies que farem la quarta d'aquestes sessions. Moltes gràcies.